Vos imagineu una paella autèntica valenciana sense garrofó? Veritat que no? Doncs aquesta situació es podria donar si este llegum autòcton deixa de cultivar-se. I malauradament és el que està passant. Cada vegada són menys els agricultors que aposten per este cultiu tradicional. En aquests moments coneixerem un llaurador que vol aconseguir tot el contrari i que ha apostat fort pel garrofó valencià, cultivant fins i tot 3 varietats diferents. Si vos parle del garrofó, de segur que tots penseu en la paella o en un bon plat d'arròs caldós. Plats tots típics valencians que tenen este llegum autòcton com un dels ingredients principals. Però sabíeu que el seu cultiu podria desaparèixer? Cada vegada són menys els agricultors que aposten per ell. I la veritat és que és un d'aquests cultius que sorprenen si no ho has vist mai. Un bon exemple el trobem ací a Corbera gràcies a David. David, tu has apostat fort pel garrofó autòcton. Sí, este any he decidit fer 6 túnels. N'he fet un de garrofó de la Sella, 2 de garrofó ull de perdiu i 3 del garrofó pintat. I si són les 3 varietats, com les distingim? Tenim el de la Sella, com podeu veure marca una selleta a la banda dreta, el de ull de perdiu marca un ull en el mig del rinyonet i el garrofó pintat és el que més marca el color morat. Ara mateix estàs sembrant. Quina varietat toca avui? Avui garrofó pintat. Estic sembrant un túnel de garrofó pintat. I com es fa? N'hi ha 2 formes de fer-ho. Es pot fer en sembra directa, que és fent un forat, introduint-lo en la terra, i en planter, que és havent fet prèviament un planter, fent el trasplant del planter. És l'única lleguminosa que trau l'arrel per baix i ella ix de la terra, es queda en l'aire, s'obri com si foren 2 pulmons o les ales d'una papallona, i del centre ixen les fulles. Quan les fulles estan obertes, les 2 ales cauen i es queda la planta. Esta, per exemple, que estem veient, ja està tirant cap a dalt. Sí, tota aquesta estàs començant a tirar, jo les alce 3 línies d'una mateixa planta i n'hi ha que anar podant-lo, si no, no produiria, i vaig encarrilant-lo perquè vagi pujant per la canya. És curiós perquè tots roten cap a la dreta, no sé. Dèiem que és un cultiu que sorprèn, però tu encara ho has fet més espectacular gràcies a aquesta estructura on estem ara. Bueno, jo no diria curiós, diria tradicional. Jo trato de fer les coses des de l'horteta, tratem de fer varietats tradicionals i totes intentem fer-les de la forma tradicional, buscant conforme es fent els nostres avantpassats. I aquesta estructura de canya és una d'elles. Sí, és una d'elles, molt bé. Gràcies, David. Gràcies a David, l'objectiu és recuperar aquestes varietats autòctones que pocs coneixen ja avui en dia. I és per això que també forma part de l'Associació de Productors de Garrofó Valencià, que fa ara un any i mig es va posar en marxa per tal de tornar a donar i a posar en valor este llegum. Salvador també hi forma part. Salvador, el garrofó valencià no es pot deixar perdre. No, evidentment no es pot deixar perdre i com un producte agrari de qualitat valencià pues cal potenciar-lo. Per això una de les coses que des de la Universitat Politècnica estem fent de manera preliminar i gràcies a l'oportunitat que ens ha brindat David des de l'Horteta de Greta pues és fer un estudi preliminar, com ja he dit, de quines característiques morfològiques, agronòmiques i sobretot de qualitat distingeixen a aquest garrofó valencià del garrofó forani moltes voltes que trobem en els mercats. És a dir, caracteritzar-lo i determinar quines característiques el fan diferencial com un producte valencià de qualitat autòcton. Moltes gràcies, Salvador. Doncs ja ho heu vist, gràcies a David i a este projecte, l'autèntic garrofó valencià no només es podia recuperar, sinó que se li pot donar el valor i el reconeixement que mereix.